I tu, què vols? Doncs, jo sols vull... Ei, si pot ser... Un poc de fam i un xic de pa, un poc de fred i un poc de foc, un xic de son i un poc de llit, un xic de set i un poc de vi i un poc de llet. I un poc de pau, un poc de pas, un poc de pes i un poc de pis, i un xic de niu. Un xic de pic i un poc de pac, o un xic de sou i un xic de xec. I un poc de sol i un poc de sal, i un poc de cel. Un xic de bé i un xic de mal, un poc de mel i un poc de fel. I un poc de nit, i un xic de por, i un poc de pit, i un xic de cor, i un poc de crit. I un xic de llum, i un xic de so, un poc de llamp i un xic de tro. Un poc de goig, i un xic de bes, i un poc de coit, i un xic de gos, i un poc de gas. Un poc del fort, i un poc del fluix, i un poc del rom, i un poc del fum. Un poc de lloc, i un poc de joc, tres reis, dos nous. I un poc del groc, i un xic de gris, i un xic de verd, i un xic de blau. Un poc de tren i un poc de nau i un xic de rem. Un xic de vent i un poc de neu i un poc de rou. I un poc de veu i un poc de vot. Un poc de cant i un xic de vers i un xic de ball. I d'art i d'or. Un poc de peix i un poc de greix. I un xic de feix i un poc de gruix i un poc de carn i un poc de sang i un poc de pèl i un poc de fang i un xic de pols. Un xic de flam i un poc de gel, un poc de sang i un xic de drac, un xic de risc i un poc de res i un poc de rus. I un tros de camp i un xic de fruit, un tros de clos prop de la llar amb aus i flors, i un poc de bosc amb pins i brins. I un xic de font, i un xic de riu i un poc de rec i un poc de pont i un poc de gorg. I un poc de mar i un xic de port i un poc de llor. I un xic de lli i un poc de cuir i un poc de pell i un xic de fil. Un poc de lluc i un xic de suc, i un poc de porc i un xic de parc. Un poc de gust i un xic de rang, i a més del meu, un poc del seu i un xic de llur. Vull ser ruc, clerc, vell, lleig, dret, tort, gras, prim, llest, llosc, nou, vell, ferm, flac, bla, dur, buit, ple, dolç, tosc, sec, moll, grec, lleu, curt, llarg, fosc, clar, xaix, fi. Un poc de tot. I a més, què vull? Un xic de seny i un poc de temps, i un xic de món i un poc de sort, i un poc de mort. I un poc de vos. Ei, si pot ser.